Una setmana després de l'esfondrament de l'edifici del carrer Rodríguez de Arias, avui s'ha constituït la comissió tècnica que valorarà pel bon estat dels edificis de Palma. Una iniciativa que es pren el dia que el consistori ha ordenat esbucar un edifici del carrer dels Socors declarat en estat de ruïna. La primera feina que durà a terme la comissió serà l'elaboració d'un mapa de risc per analitzar quina és la situació actual. De moment, no es planteja fer cap modificació de l'inspecció tècnica d'edificis. La comissió estarà formada per representants dels partits polítics, tècnics, municipals i pels diferents col·legis professionals. L'objectiu és clar. Millorar els mecanismes de prevenció per a la correcta conservació i manteniment dels edificis. Això és fonamentalment l'objectiu d'aquesta comissió no permanent, que crec, per la com es ha dit avui la secretària, és la primera vegada que això se produeix a l'Ajuntament de Palma. El consistori també ha decidit esbucar l'edifici del carrer Socors de Sallollat des de dimecres passat. L'informe dels tècnics conclou que es troba en estat de ruïna. El propietari s'haurà de fer càrrec d'apuntalar i de tomar la finca.